nosaltres, l'enoturisme no deixa de ser una activitat més de turisme. És a dir, té dues vessants molt importants. Una és la que sigui capaç d'ajudar la marca a donar-se a conèixer més a totes aquelles persones que venen al celler i ens venen a conèixer. I en la mesura que sigui possible, per què no, també pot ser una nova línia de negoci pels cellers. De fet, per això hi ha molts cellers que també cada vegada no, s'estan apuntant més a l'enoturisme perquè ho veuen també una opció molt interessant d'ampliació de la seva activitat econòmica. Per nosaltres l'enoturisme és endinsar a tots els visitants dins del món del vi, que deixin haver-hi una mica aquest món de que la gent es pensa que el món del vi és una mica esnobisme i que s'acaba amb el vi, que no, que hi ha moltes altres coses. Llavors intentem que les visites lliguin a algo cultural, perquè el vi de fet és cultura i com a cultura s'ha de vendre com a cultura, no? Un guia és un comunicador, d'acord? Aleshores, doncs, és molt important que la persona doncs, tingui característiques de comunicador, saber estar... Les habilitats d'un guia enoturístic sobretot han de ser de molta empatia, amb molta mà esquerra i, lògicament, aquests coneixements mínims que han de tenir sobre el territori i sobre què és el que fem per poder explicar-ho, no? Jo crec que ha de ser una persona oberta, té que ser una mica psicòleg, té que saber idiomes, perquè en el turisme, doncs, sense idioma, jo crec que és impossible. Un guia d'enoturisme, crec que el que ha de tenir és el moment que rep el visitant percebre què és el que vol el visitant. Quan tu reps el visitant, en quatre preguntes es explica si està més interessat en vinyes, si està més interessat només en fer el tas, si la vol més tècnica, si no la vol tan tècnica, i el moment que tu el reps ja has de saber per on t'has de tirar. Això és imprescindible, imprescindible. Vivencial, no estem només estudiant i aprenent, ho portem molt a la pràctica. Aquí fem molts debats, parlem els uns als altres, discutim, i és tot molt més que el que deia dinàmic. Perquè és molt complet, perquè les instal·lacions estan molt bé i perquè les profes, o sigui, són mestres, perquè en saben molt i estem amb noms de primera línia del sector.